Aquesta segona categoria és el Premi Projecció i vol premiar aquelles entitats i associacions que han sabut portar i prestigiar el nom de Cardedeu arreu. Els candidats a aquesta categoria són l'associació Brubaker, creadora i impulsora del conveni entre l'Esbarjo i els cinemes Verdi, que ha aconseguit portar cinema de qualitat en versió original setmanalment a Cardedeu i que és referència arreu del país. La Colla Bastonera i els Diables de Cardedeu per portar fins a Grenoble dues de les tradicions catalanes més nostrades i amb més història. La secció de horseball del Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu, proclamats recentment campions d'Espanya d'aquesta disciplina. L'associació El Pas per coordinar a nivell nacional el projecte El Camí, que va unint els països catalans a través de rutes senyalitzades. L'agrupació Escolta Rocafort per participar en la reunió mundial d'organitzacions d'escoltes a Suècia. I finalment, el Cardot i la secció Cardoterror per ser fundadors del festival TAC Terror arreu de Catalunya. Recordeu que participar a les votacions té premi. Entre totes les butlletes es sortejarà un cap de setmana per dues persones a la Costa Daurada gràcies a Viatges Tejedor.